Doncs jo soc Natàlia Barrassa, soc creadora escènica en primera instància, també investigadora, i porto tota la vida dins de l'àmbit de l'escena, en primer lloc viatjant amb els meus pares que eren titellaires, després per la meva formació com a actriu i treballant per a diferents companyies de teatre, de circ i de dansa, tant a Llatinoamèrica com a Europa. I també he treballat en el camp de la gestió cultural, de la producció i la regidoria. Els meus interessos tenen a veure amb tota la part com més artesanal de la tecnologia analògica que es fa servir dins de la dramatúrgia de la creació escènica, o sigui, aquest nou terme que es pot anomenar la mediatúrgia, que són els medis que fan possible que la dramatúrgia estigui a dins de l'escena i sigui com el fil conductor. Aquesta edició del Circ d'Hivern es diu Rara Avis. La sincronicitat i go! Rara Avis és precisament un terme que es fa servir per a assenyalar a algú que té una certa característica o singularitat que ho fa diferent. També té a veure amb la perifèria, amb el punt d'estranyesa. Aquesta característica per a mi també té una altra connotació, que és que aquesta singularitat, aquesta particularitat és també extraordinària i pot ser una aportació a la teva comunitat. I això que et fa especial no només t'aïlla, sinó que també et connecta perquè tothom té la seva pròpia singularitat. Y go. Bien abajo el centro. La gent que m'acompanya en aquesta edició és un equip preciós. Tenim 5 intèrprets que fan acrobàcia aèria. Tenim a la Martina Cobone, que fa corda, a la Lucía Hege, que fa trapezi ballant, a la Mariana Fernández, la Sofia Núñez i la Pia Bautista, que fan trapezi fixa, i totes elles tenen, a més d'aquesta domini tècnic, altres tècniques que aniran apareixent durant l'espectacle. El circ contemporani, el circ d'avui, s'estan com creant escletxes, es diu, on es filtren i es contaminen i s'atribueixen nous horitzons, nous paràmetres per a la construcció dels espectacles. I crec que en aquest moment hi ha com un procés crític pot ser més lent, però perquè s'està anant molt més profundament. Estem arribant a un punt on hem de connectar amb això molt més genuí. No és només fer per fer, és de veritat anar més a fons de tota la investigació, i el circ, com qualsevol altre llenguatge, és un medi per a dir el que has de dir tu com a artista en aquest moment. I això sí que és contemporani.